Hola, soc la Noemi Romero, soc estudiant del grau de Psicologia a la Universitat Oberta de Catalunya i m'agradaria presentar-vos el meu treball final de grau, que com veieu tracta de les conseqüències psicopatològiques en nens de 2 a 6 anys que han de fer front a una ruptura familiar. A l'hora d'escollir el tema, primer de tot, per vocació i per professió, tenia clar que volia que fos un tema relacionat amb la infància i, a més, per experiències pròpies i properes, així com per l'evolució i la situació actual de la societat, vaig pensar que seria interessant estudiar la manera en què influeix la ruptura familiar en els més petits de les cases. A Catalunya, el 2014, moltes famílies van patir una ruptura familiar i, en conseqüència, molts nens van haver de fer front i han de fer front a la ruptura familiar, a la ruptura dels seus pares. Es desconeix el desgast que suposa per a aquests nens el fer front a una experiència així, tot i que se sap que és possible l'aparició d'un trastorn psicològic. Amb l'augment del nombre de ruptures familiars també hi ha hagut un increment d'investigacions en relació als efectes psicològics que comporten els fills fer front a una ruptura familiar. I s'ha de partir que des de la psicologia la família és el context social més pròxim, el més privilegiat d'influència i el factor principal de desenvolupament biopsicosocial humà. És de gran importància sobretot en edats tan primerenques, ja que no només té la funció de garantir la supervivència i creixement físic del nen, sinó que també ha de promoure el desenvolupament social i afectiu, perquè és el que permet la transformació del nen d'individu biològic a individualitat biopsicosocial. Per tant, perquè es pugui realitzar o es pugui dur a terme el correcte desenvolupament del nen, és necessari que hi hagi un establiment de relacions de vinculació afectiva amb els seus progenitors. En aquest context, veiem que en edats molt primerenques, l'estabilitat afectiva i emocional que requereix el desenvolupament infantil pot veure seriament afectada per la ruptura dels pares. Per aquest motiu, les teories del correcte desenvolupament infantil, en contraposició a la creença popular de que els nens petits no es veuen tan afectats per una ruptura familiar com ho podria ser o estar, per exemple, un adolescent, sumat a la poca investigació que s'ha realitzat amb menors de 6 anys, que considero important aquest projecte de recerca. Segons els resultats obtinguts per l'IDESCAT, el 6,4% de famílies monoparentals està constituïdes per nens menors de 6 anys. D'altra banda, segons les memòries d'atenció realitzades per l'UCAP, el nombre de nens atesos per mostrar algun tipus de sintomatologia relacionada amb un trastorn del desenvolupament infantil ha augmentat exponencialment els últims anys. Per aquest motiu, el propòsit d'aquest treball és estudiar l'existència d'afectació a nivell psicològic en fills menors de 6 anys que han de fer front a una ruptura familiar i de quina manera es tradueix aquesta sintomatologia i, d'altra banda, conèixer el grau d'importància de la conflictivitat en la ruptura. Amb aquesta finalitat em plantejo dues preguntes de recerca. La primera és: la ruptura familiar influeix en el desenvolupament de possibles desajustaments psicològics amb nens petits? A partir d'aquesta pregunta formulo la primera hipòtesi. La ruptura familiar genera desajustaments psicològics en nens de 2 a 6 anys d'edat, sent diferents aquests desajustaments en nens de 2 a 4 que de 5 a 6. La segona pregunta que em formulo és: les característiques de la ruptura familiar produeixen desajustaments psicològics diferents en els menors? A partir d'aquesta pregunta, la hipòtesi, les ruptures familiars consensuades produiran menor nivell de desajustaments que aquells no consensuats o conflictius. Així doncs, per començar la meva recerca, primer de tot, he consultat diferents bases de dades, diferents fonts d'informació i també l'IDESCAT. Tant a les bases de dades com a les fonts d'informació es van revisar principalment literatura científica dels últims 15 anys, tot i que no s'han descartat aquells articles anteriors al 2000 que poguessin ser rellevants per l'estudi. A partir de la recerca bibliogràfica he sintetitzat el següent estat de l'art. S'observa un insuficient nombre d'estudis que comparin mostres de famílies desestructurades amb mostres de famílies desestructurades. Hi ha una predominància d'estudis en nens amb edats escolars i una manca dels mateixos en edats preescolars. Alguns autors afirmen que el moment de la separació pot ser important en les conseqüències psicopatològiques del menor,
Hi ha dades contradictòries sobre el tema de la copaternalitat, alguns autors creuen que és positiva, d'altres discrepen. Hi ha alguns autors que parlen de diferències de desajustament en funció del sexe del nen. Altres autors afirmen que l'impacte del divorci depèn de 3 aspectes. Com més involucrat estiguin els dos pares en la criança del seu fill, menor impacte tindrà el divorci. Com més nivell educatiu tinguin els progenitors, menor impacte tindrà el divorci. I finalment, com més conflictiu sigui el matrimoni, menys negatiu serà l'impacte del divorci en el fill, ja que ell ho viurà com un alleujament de l'estrès. I finalment alguns autors relacionen el tipus de separació, si és conflictiva o no, amb les conseqüències amb l'infant. El mètode que hem seguit és, l'estudi segueix un disseny és post facto, donat que no hi ha manipulació de la variable independent, sinó que aquesta ja ve donada. I per aquest motiu les conclusions de l'estudi tindran certes limitacions, ja que no es tracta d'un estudi experimental. Concretament es tracta d'un disseny prospectiu simple. És prospectiu perquè els individus són seleccionats en funció d'un valor de la variable independent, i és simple perquè els dos grups estan formats en funció d'aquest valor. L'estudi es basa en l'avaluació de diversos aspectes comportamentals, cognitius, socials, emocionals i afectius, mitjançant diversos instruments d'avaluació, observacions i entrevistes, i s'ha realitzat amb 200 nens i nenes de famílies desestructurades i famílies estructurades en edats compreses de 2 als 6 anys i que visquin a Catalunya. El càlcul de la mida de la mostra per l'estudi es va realitzar sobre la base dels 11.335 nens i nenes menors de 6 anys que viuen en llars desestructurades a Catalunya, segons les dades obtingudes per l'IDESCAT. I l'estudi es va iniciar al maig del 2014 amb el contacte a les escoles i es va finalitzar el juny del 2015 amb la publicació dels resultats. Els participants, com podeu veure a la taula, es va recollir una mostra de 100 nens i nenes, concretament 50 nens i 50 nenes, d'edats compreses entre els 2 i els 6 anys, fills de famílies desestructurades independentment del progenitor amb qui convisquessin, i una mostra de referència equivalent, és a dir, 50 nens i 50 nenes, entre 2 i 6 anys d'edat, de famílies intactes. El contacte de la mostra es va fer a partir de diferents escoles públiques i privades i concertades de diferents punts de Catalunya i amb diversitat de nivell socioeconòmic. En els casos que les famílies tenien 2 o més fills menors de 6 anys, sempre s'ha treballat amb el més petit, ja que l'objectiu és veure l'afectació psicològica en els més petits de les cases, i en la selecció de les dues mostres es va procurar que no existissin diferències significatives en quant a l'edat dels progenitors, el nivell educatiu dels progenitors i el nombre de germans, i on era possible que detectéssim discrepàncies era en l'activitat laboral, que és més freqüent en els progenitors de famílies monoparentals. En els casos de les famílies desestructurades, monoparentals, el temps transcorregut des de la ruptura havia de ser 1 o 2 anys. Donada l'edat dels components de la mostra, la majoria d'informació es va recollir a partir d'observacions i d'entrevistes als pares i als tutors, però es van utilitzar alguns instruments diagnòstics. Per exemple, la competència escolar es va avaluar mitjançant una escala tipus Likert, que el va respondre el tutor. La competència cognitiva i socioemocional, així com la inadaptació personal, escolar i social, es va avaluar mitjançant una escala Merrill-Palmer. Es va utilitzar el CEN al nivell 1 per avaluar els principals problemes emocionals i de conducta dels nens, també l'autoestima i la intel·ligència emocional. El test el van realitzar els pares i els tutors per obtenir una visió més global. També es va utilitzar el BASC per avaluar diferents dimensions patològiques i adaptatives. També es va utilitzar el CATA per estudiar la personalitat i finalment el CEBAPS per avaluar la percepció que tenien els nens en relació a la situació familiar. El procediment que es va seguir, com podeu veure, va constar de 8 fases. La primera va ser el contacte amb les escoles, la segona va ser formar l'equip psicopedagògic del centre i així com els tutors, la tercera va ser seleccionar els participants, la quarta va ser el contacte amb les famílies i la signatura de consentiments informats, la cinquena van ser reunions informatives amb les famílies i amb els tutors, la sisena va ser la recollida de dades, és a dir, la implementació dels instruments, la setena va ser l'anàlisi de les dades i la vuitena i última va ser l'obtenció dels resultats. En la recerca ens plantejaven dues hipòtesis. Per ambdues hipòtesis es segueix el mateix procediment d'obtenció de resultats
i utilitzarem la hipòtesi número 1 per explicar el procediment que hem seguit. La hipòtesi número 1 ens diu que la ruptura familiar genera desajustaments psicològics en nens de 2 a 6 anys i són diferents aquests desajustaments en nens de 2 a 4 anys que de 5 a 6 anys. A partir dels instruments d'avaluació obtenim dades quantitatives i dades qualitatives. Les dades quantitatives les obtenim mitjançant el Merrill-Palmer, el SENA, el BASC i el CEVAPS. Primer de tot, el que hem de fer és comprovar si la mostra segueix una distribució normal i si existeix igualtat de mesures mitjançant la llei binomial Gauss-Laplace i també si existeix una igualtat de variances mitjançant la prova de l'event. Si és afirmatiu, podem administrar estadística paramètrica i en aquest cas utilitzarem la T-Student perquè ens trobem amb dues mostres independents, famílies desestructurades i famílies estructurades. Si el p-valor que obtenim al fer aquesta prova és igual o menor a 0,05, rebutgem la hipòtesi nul·la que ens diu que les diferències en el desajustament psicològic entre fills de famílies estructurades i fills de famílies desestructurades no existeix o són degudes a l'atzar. En quant a les dades quantitatives, les obtenim a partir del kata i donat que es tracta de dades quantitatives haurem d'utilitzar l'estadística no paramètrica, tot i que coneixem la seva menor potència de contrast. En aquest cas, com que ens trobem amb dues mostres independents, utilitzarem la probabilitat exacta de Fisher, assumint que les dades d'aquest instrument són merament nominals i només podrem comparar aspectes d'aparició i no aparició d'elements entre dues mostres. Novament, amb el p-value podrem rebutjar o no la hipòtesi nul·la. Si és menor o igual a 0,05, la rebutjarem. En quant a les conclusions que obtenim, en quant a la primera hipòtesi, en relació als estudis prèviament realitzats, podem confirmar la hipòtesi que ens diu que la ruptura familiar genera desajustaments psicològics en nens de 2 a 6 anys i del que no s'ha pogut obtenir estudis previs clínics és sobre les diferències de la traducció sintomatològica entre els nens de 2 a 4 anys i de 5 a 6 anys. La principal aportació al problema, en cas que es confirmés aquesta hipòtesi, seria la probabilitat d'identificar amb major eficàcia els desajustaments psicològics que presenten els nens que fan front a una ruptura familiar i en conseqüència es podria intervenir de forma primerenca per tal d'evitar el seu malestar i el possible desenvolupament d'algun trastorn. En quant a la segona hipòtesi plantejada, també pels estudis previs realitzats podríem confirmar la hipòtesi i la principal aportació al problema, en cas que es confirmés, seria que permetria dissenyar programes d'intervenció i més específics per tal d'ajudar les famílies a realitzar el procés de ruptura i el posterior dol de la manera més consensuada possible i reduir així el risc d'afectacions psicològiques en els fills. A partir d'aquesta recerca podem concloure que hi ha evidències sobre l'existència d'afectacions a nivell psicològic en infants i a conseqüència de la ruptura familiar i que és important tenir en compte aquest aspecte a l'hora de realitzar-se una separació parental per tal d'evitar el desenvolupament de trastorns. També podem concloure que generalment es dona poca importància tant a nivell social com a nivell legal de l'estat psicològic dels més petits i finalment que els resultats d'aquest treball ens podrien ajudar a prestar més atenció a l'hora de detectar, de prevenir i de tractar de forma primerenca la simptomatologia pròpia d'un desajustament psicològic en aquests nens que fan front a una ruptura familiar. I per acabar, agrair al tutor del TFG per les seves indicacions i els seus consells, als consultors als que he coincidit al llarg d'aquest grau per haver-me ajudat a assolir els coneixements necessaris i als companys i companyes de l'assignatura per compartir i solucionar dubtes. I moltes gràcies per la vostra atenció i a reveure.